no tranquil d'Independents Esquerra a les ordenances fiscals. El principal partit de l'oposició hagués preferit una nova congelació de tributs, sobretot de l'augment de 4 punts de l'impost de béns immobles. El portaveu de la formació, Ramon Vilageliu, pensa que en una època de pujada descontrolada de preus com la que s'està vivint, vinculada a l'encariment de l'energia i encara en pandèmia, no s'hauria d'incrementar la càrrega fiscal a les famílies. Independents Esquerra pensa, a més, que la salut econòmica de l'Ajuntament és bona. Un any més calia, doncs, no augmentar, sobretot, l'IBI. No calia augmentar l'IBI perquè, a més, la situació d'aquest Ajuntament, doncs, la situació financera, és prou bona com per continuar donant suport a les persones tant com es pugui. I més ara que pujant l'energia pujarà tota la resta. Independents Esquerra no va discrepar tant de la pujada de la taxa d'escombraries, però pensa que ha faltat informació a la ciutadania sobre l'augment del rebut. La formació va tornar a demanar un pla d'acció municipal i va assegurar que el no a les ordenances podria variar en el debat del pressupost municipal de l'any vinent si des del seu punt de vista considera que Poble Unit presenta un bon projecte. L'última vegada que Independents Esquerra havia votat no als tributs havia estat fa 6 anys.